Josep Carreras, jo soc Isidre Pesenauten. Primer hem de dir que nosaltres no som tècnics ni professors ni res de tot això, som ciutadans normals. Jo era mestre d'escola i ell és tècnic també, però de coses que no són del riu. O sigui que nosaltres no som així experts. En Xúquer Viu n'hi ha persones realment que saben molt de tot això i són els que ens han ensenyat a nosaltres. Diguem-ne que l'enfoc que presentem avui és, com molt bé ha dit, és que hem de tindre en compte que els rius són molt més que canals d'aigua, com molt bé ha dit. Quan mirem un bosc no veiem fusta, sinó que veiem un bosc, sí, veiem fusta, però el que veiem és un ecosistema, una biodiversitat. Veiem que això és un paisatge, veiem una riquesa, diversitat biològica. Quan veiem un riu, també. El riu no és només aigua. Els rius són ecosistemes vitals, especialment en un país àrid com el nostre. Són la font de biodiversitat i a més, formen part de les societats humanes que hem viscut així, de la cultura, l'esport, el coneixement, diversió, història, inclús identitat. Són molt més que aigua. Una altra cosa que s'ha de tindre en compte és que els rius, en general, no els sobra aigua. És a dir, això és com dir a una persona que té massa salut. Vostè té massa salut. Vostè ha de portar uns hàbits un poquet més, no tan saludables. No, els rius, per estar saludables, necessiten tindre aigua. Això és una cosa també que hem de tindre molt important. Els humans hem utilitzat els rius i l'aigua des de temps immemorials, però actualment estem traspassant tots els límits inimaginables i podem arribar a punts sense retorn. Després, també hem de veure que hi ha tot un conjunt d'ecosistemes associats als rius, per exemple, les albuferes, els boscos de ribera, les zones humides, ullals, fonts. Hi ha tota una sèrie d'ecosistemes que en bona part depenen de la bona salut. Un altre punt important, i que després tornarà a eixir, és que els rius han de desembocar a la mar. Això és una idea que ens han matxacat, que tota aquesta aigua se perd en la mar. L'Ebre, tot aquest desperdici se tira en la mar, tota aquesta desgràcia d'aigua. Per què volem? Hem de tindre en compte que a la mar els nutrients són diguem-ne, hàbils mentre estan en la zona de llum. Quan estan en la zona de llum, que és la zona de dalt, el fitoplàncton el pot aprofitar. I això inicia tota la cadena tròfica en la mar. Quan aquests nutrients van a parar al fons, lluny de la zona de llum, el fitoplàncton ja actua, i sí, n'hi ha detritívors que mengen i tal, però ja no és el mateix. Per això, en les zones de ponent dels continents, Xile, Namíbia, el Sàhara Occidental, la mar és tan rica perquè n'hi ha corrents, degut al gir de la rotació de la Terra, n'hi ha corrents que porten aigua del fons a la zona de llum altra volta. Tots els nutrients que han caigut, aquests corrents es tornen a portar, tornen a anar a la zona de llum. Què passa en la Mediterrània? No tenim aquests corrents. La vida del mar depèn dels rius. Sense l'aportació contínua de nutrients dels rius, la mar quedaria morta. És una altra funció molt important i que els rius han de desembocar. I un altre tema, també. Tots hem estudiat en l'escola erosió, transport i sedimentació. Però molta gent continua pensant que l'arena se fabrica en la platja. Que l'arena se fa allà perquè les onades ho remenegen i allí se fa l'arena. No, l'arena se fa en les muntanyes, la transporten els rius i es deposita en la mar, i la mar l'escampa per les platges. És a dir, els rius tenen una sèrie de funcions, aquestes i moltes més, que ara no ens anem a allargar, que requereixen que els rius estiguen vius i que tinguin totes les seves funcions ecològiques i ambientals. L'aigua és un dels exemples més clars de que el creixement actual és insostenible. El manteniment del sistema capitalista actual requereix continuar sobreexplotant tots els recursos naturals. I aquest sistema està afavorint a una minoria que està acumulant una quantitat de riquesa i de poder com mai havia passat a la història.
I això ens està portant a situacions cada volta més perilloses. A nivell mundial hi ha una disputa enorme per tots els recursos naturals. I l'aigua n'és un bon exemple així, on estem nosaltres. Hi ha una disputa per l'aigua enorme. En el cas del sucre, que és el que nosaltres treballem, heu de tenir en compte que el sucre naix per les muntanyes de Conca, travessa la Manxa, també la Manxa Oriental, per Albacete, i baixa fins a la Ribera, passant per la Folla de Bunyol, etc. Si ens fixem en aquesta vista, veureu que això és una meseta, està alta, i nosaltres estem aquí baix. Tot això és la part de la canal de Navarrés, tot això. El sucre naix per ací i travessa la Manxa. De manera que el sucre sempre havia tingut un bon cabal en estiu. A diferència de tots els altres rius mediterranis, excepte l'Ebre, el sucre tenia un dipòsit molt gran en l'aqüífer de la Manxa. El riu va encaixonat per ací, si està plantat a l'Arcón, va encaixonat per ací, passa per ací, i totes les fontetes de l'aqüífer de la Manxa anaven alimentant el riu. De manera que així podíem fer arròs en estiu, que és un cultiu que necessita molta aigua, així podíem fer arbres fruiters, morera, i després taronja, després caqui, etc. Per què? Perquè teníem aigua assegurada en estiu. Els rius mediterranis pateixen grans sequeres en estiu, però el sucre no, perquè tenia aquest dipòsit enorme que li garantia aquesta aigua i ha permès el desenvolupament de tota l'agricultura que actualment coneixem. Què va passar? Pues que a finals dels 60, a principis dels 70, van arribar els planes de desarrollo y van dir, un océano de agua, Albacete contiene un océano de agua. Bajo nuestros pies tenemos tal. O sigui, va ser... Es van posar en regadiu, això és una foto com l'anterior, però que s'aproxima, així veieu tots aquests pivots, cada pivot d'estos el braç fa mig quilòmetre, que va rodejant, es va anar transformant tot això que eren camps de secà de tota la vida, de blat i vinyes i tal, tot a regadius, especialment aquells que tenen subvenció de la política agrària comunitària, de la PAC, que tenen diners europeus per fer-se. I es posaven en regadiu 110.000 hectàrees. O sigui, pràcticament el doble del que és la Ribera Alta i la Ribera Baixa. I penseu que no només se posen en regadiu aquests cultius, sinó que oliveres, pinyes, cultius que havien sigut sempre de secà, també es posen en regadiu. No necessiten tanta aigua, però també es posen en regadiu. Llavors, què passa? Es perforaren més de 2.000 pous. La situació era pràcticament insostenible. L'extracció de l'aigua, l'extracció que se feia dels pous de la Manxa, era molt més alta que la recàrrega de l'aqüífer. Calculem que la recàrrega de l'aqüífer vindria a ser, en aquell farà 20 anys, d'uns 300 hectòmetres cúbics, però que l'extracció eren 400 hectòmetres cúbics. O sigui, un dèficit enorme. Què passa? Que el nivell de l'aqüífer baixa per davall del nivell del riu. De manera que quan el riu travessa la Manxa ja no s'alimenta de les fontetes que va trobant, sinó que és al revés. De cada 5 litres que es deixen anar del pantà de l'Arcón, que és un pantà que se paga aquí cupó per cupó de regar, se pagaren així, de València, de la Ribera, se pagà. De cada 5 litres que se solten allí, ara 2 se queden pel camí, perquè el nivell de l'aqüífer està per baix del riu i el riu perd aigua en comptes de guanyar-la. Això està passant ara, això no és des de Franco, això està passant ara. Què va passar? L'any 1997 es va arribar a un pacte entre Bono, el president de Castilla-La Mancha, i Zaplana, que era el president de la Generalitat. Una era del Partit Socialista i l'altra del Partit Popular. En aquest pacte es va arribar a un acord, i era que es legalitzava tota la sobreexplotació de la Manxa a canvi que el Partit Socialista recolzara el trasvasament del Xúquer al Vinalopó, que era una de les obres previstes en el Plan Hidrológico Nacional. La teoria era, així anava a vindre aigua de l'Ebre, en els plànols se veu, venia aigua de l'Ebre a Tous. I s'agarraven aigües amunt, en Cortes de Pallars, s'agarrava l'aigua del Xúquer i es portava a Alacant. Això era el plan
I en aquest pacte es va arribar a un acord que això anava a ser així. A més, ja veieu els titulars, no? El plan del Hooker i tal. Què va passar? Això és el pont de Quasiermas, molt prop d'Albacete. Aquí dalt hi ha un camp de golf, curiosament. Aquí. El Xúquer se va secar. No s'havia vist mai. Això va passar als anys 90 i el 2008. I fixeu-vos què va passar. Clar, això va ser un escàndol, el Xúquer, el segon riu més important de la conca mediterrània, sec i tal, aquí a la Manxa. Van dir, no, la culpa, van dir els regants de la Manxa que estaven ahí xuplant, és que en la ribera no s'estan fent les obres de modernització per a estalviar aigua i que per això el riu està sobreexplotat. Això és el que digueren en aquell moment els regants de la Manxa. Tornarem a aquest tema, del tema de la modernització dels regadius. Esta foto és del pont d'Alberic sobre el riu. Per la mateixa època, el riu en la ribera també se va assecar. Ell us pot contar, fer una reunió de Xúquer viu dins del riu, amb les cadires, les taules, els papers, tots allà. El mateix pla de conca, és a dir, la llei que regula els usos i la normativa de tot el riu, reconeix que ells han donat més drets d'aigua que l'aigua que realment hi ha en el riu i en l'aqüífer. I un dèficit que es calcula en 250 hectòmetres cúbics a l'any. En el pantà de Tous, a tope, caben 300 hectòmetres, 340 hectòmetres cúbics. El dèficit de tots els anys és pràcticament un pantà de Tous a tope. Què passa? Que no tots els usuaris gasten tota aquesta aigua o la gasten de llocs que no són oficials. Però el mateix pla de conca, la mateixa llei reconeix que la conca del Xúquer avui en dia té reconeguts més drets d'aigua que l'aigua que té. O sigui, és una sobreexplotació reconeguda legalment. En això arriba el transvasament Xúquer-Vinalopó. S'havia pactat entre Bono i Zaplana. Per al desenvolupament dels grans projectes que tenia en aquell temps en tota la part baixa del Vinalopó, tot el que són les platges d'Elx, Oriola, tota la zona de la Marina Baixa, etc., feia falta aigua. No se podien crear camps de golf, urbanizacions, sense aigua. I aigua de qualitat, no una aigua qualsevol, perquè aquesta aigua en realitat anava a anar per a usos que no eren exactament agrícoles. Què passava? Els aqüífers, els propis aqüífers del Vinalopó, del riu Vinalopó, estaven sobreexplotats. Havien d'agarrar l'aigua de molts metres per cavall. Això és molt car, perquè això gastes electricitat o gasoil i és molt car. Aleshores, què passa? Teníem aigua del Xúquer. El Xúquer, una de les coses que té, és que no travessa cap zona industrial d'importància ni cap zona urbana molt gran en tot el seu recorregut. Passa per Cuenca, per la Manxa, el Cafete, tot això, però no és com l'Ebre, que passa per zones pobladíssimes, industrials, etc. La qualitat de l'aigua que hi ha en Ampella, si heu anat a això, tan propet de la mar, això no ho té pràcticament ningú. Ningú. Això és massa bo perquè ho tinguin els pobres, això que diuen al meu poble. Aleshores, aquesta òbvia és la que ells volen per a desenvolupar tots els projectes que tenien de tots els espais, camps de golf, xalets, piscines, etc. En aquell moment, quan es va plantejar això, és quan naix Xúquer Viu. Xúquer Viu diu, això no pot ser, així ens van a deixar sense riu, literalment. Van endur-se l'aigua des de Cortes de Pallars, més de 80 quilòmetres de la desembocadura, cap al Vinalopó. I ens deixen a nosaltres sense aigua. Què deien? No, tu tens aigua de l'Ebre. Ja, a veure. Tu saps el que costa portar aigua de l'Ebre així? Saps les obres que s'han de fer i després el que costa portar? I els de l'Ebre van a deixar-nos? No, però és igual. Nosaltres, el Xúquer al Vinalopó va a fer-se.
Hòstia, ahir estic jove jo. Estic el monyo negre encara. Això era fa 20 anys. Aleshores, va ser quan va néixer Sí que es viu. Es van començar a organitzar, a fer xerrades, a fer manifestacions, a fer manifestos, a fer conferències, a fer de tot, per veure que això era impossible. Hi va haver una gran manifestació en Sueca el 28 de maig del 2005 i aleshores hi va haver un canvi de govern, també. Va pujar al govern Zapatero. Aleshores, el govern que pujava no estava disposat a enfrontar-se a la Ribera i va proposar un canvi de presa de l'aigua. En comptes d'agarrar-la de Cortes de Pallars, l'agarrarien de Cullera. Tot això us explico perquè entengueu. És un poc complicat i vaig de pressa, però després que entengueu la situació actual de com la sobreexplotació del riu està programada, legalitzada, és a dir, que se fa tot el contrari del que moltes voltes es diu. Aleshores, la Unió Europea va aprovar que es canviara el traçat. El primer traçat venia per així, travessava tot el Caroig, punxava l'aqüífer del Caroig i anava fins aquí a una bassa que n'hi ha entre Villena i la Font de la Figuera. I aleshores es va canviar el traçat i llavors l'aigua s'agarra des de Cullera. Parla de l'aqüífer del massís de Caroig, el plana que és el que ens dona a nosaltres. Exactament. Aquest aqüífer l'anaven a punxar. També, al fer el túnel, de pas, si trobaven aigua, aquesta aigua també passava per baix. I què va passar? Gràcies en part de la pressió nostra i també dels regants, la Unió Europea va aprovar finançar l'obra amb 120 milions d'euros, però amb la condició que es trasvasarien aigües que sobraren. És a dir, una volta quedaren cobertes les necessitats d'abastiment de les poblacions, de regadiu i les necessitats ecològiques de la conca del Xúquer, l'aigua que ja hauria passat per tota la conca arribaria a Cullera, allí se podia trasvasar. Què passa? Que això tu no ho saps, l'aigua que sobrarà. Això d'any en any se diu ara tenim tanta aigua en els pantans, tenim tanta aigua en Tos, tenim tanta aigua en Contreras, tenim tanta aigua en Alarcón i tal i qual, per cobrir aquestes necessitats tenim tant, podem trasvasar tant. I això es feia d'any en any, s'anava trasvasant. Si un any no era un any de sequera, no es trasvasava res. Me seguiu, no? Esteu seguint-ho. Això era com el pacte del Xúquer-Vinalopó. L'aigua del Xúquer, el tema era que, com que els aqüífers del Vinalopó estaven completament sobreexplotats, perquè sigui la mateixa dinàmica, el mateix que s'ha fet en el Segura, el mateix que s'ha fet en molts altres rius, que han mort els rius per sobreexplotació, sobretot dels aqüífers, i el que està passant en la mar d'Aral, el que està passant en la mar Càspia. És a dir, és un fenomen d'ací, així l'expliquem perquè el coneixem de propet, però és un fenomen global. Això està passant a tot arreu. Com que estaven sobreexplotant els aqüífers, deien, no, això és per l'agricultura, aquesta aigua del Xúquer va per l'agricultura. Si sobren el Xúquer, els del Xúquer són solidaris i li passen aigua al Vinalopó. Però què passa? Que en 2020 els regants del Vinalopó van als tribunals perquè el tema era, si t'arriba aigua del Xúquer, tu el teu pou l'has de tancar perquè l'aqüífer es recuperi. Quan el teu aqüífer estigui recuperat i no et fa falta aigua del Xúquer, podràs tornar a explotar-lo. Però mentrestant tu, el teu pou que tenies ahir, no pots treure aigua. Aleshores, el 2020, els regants del Vinalopó presenten un recurs a la justícia amb uns informes de la Diputació d'Alacant que diu que els seus aqüífers ja no estan en perill de sobreexplotació. Ja no fa falta. No cal que tanquem els pous. Si hi ha aigua del Xúquer, doncs que vinga, però nosaltres els nostres pous els hem de tindre assegurats. I la justícia, en juny de 2023, els dona la raó. De manera que en el Vinalopó poden continuar sobreexplotant el seu aqüífer i, a més, rebre aigua del Xúquer. Molt pocs mesos després es firma un conveni entre això és ara, aquesta foto és de novembre de 2023. Es firma un conveni, firma el conveni regulador dels reservoirs de Xúquer-Vinalopó. Es firma un conveni entre aquestes senyores del Ministeri, dels regants,
d'una empresa pública que es diu Aquamed, que és una empresa del Ministeri, la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, per a trasbassar durant 10 anys 300 hectòmetres cúbics, això és pràcticament un pantà de tous a tope, durant 10 anys, ploga o no ploga, ja és sequera o no ja és sequera. És a dir, allò que s'havia pactat amb la Unió Europea, la Unió Europea va posar 120 milions d'euros per a que aquí, si hi havia sobrants, se trasbassaren, ara ells s'han compromès, la Confederació Hidrogràfica i el Ministeri, a donar-li als regants de Vinalopó, en principi, com a mínim 300 hectòmetres cúbics durant els pròxims 10 anys. És clar, nosaltres hem dit, home, això és trencar les normes del trasbassament, perquè tu el que havies dit és si l'àvia sobra, se trasbassa, si no sobra, no. I ara tu t'estàs comprometent amb ells que vas a trasbassar-los aquests 300 hectòmetres cúbics com a mínim. Per exemple, l'Albufera no té una assignació com esta, assegurada. Es calcula que l'Albufera té unes necessitats de com a mínim 200 hectòmetres cúbics, entre cometes, però no hi ha una que digui no, si no arriba això, l'aigua vindrà d'ací. Això l'Albufera no ho té. Però els regants del Vinalopó sí. I recordeu que ells, els seus pous, legalment no tenen per què tancar-los. És a dir, és una sobreexplotació del recurs exagerada. Després, quan ix el pla d'explotació, què passa? Que veiem que era com a mínim, però que en realitat ja s'està programant trasbassar molt més, 500 hectòmetres cúbics. O sigui, és una barbaritat. Per fer-vos una idea, el pantà de Tous normalment té uns 80 hectòmetres cúbics. El que té de cap normalment. Se buida, s'ompli, se buida, però imagineu-vos tota l'àvia que s'ha de passar al Vinalopó, i més se firma per llei. Què fem? Xúquer Viu ho porta als tribunals. Nosaltres ho denunciem i la reacció de la Generalitat no ha sigut de posar-se, diguem, de la part dels regants d'ací, sinó de que utilitzarà els mitjans legals de la Generalitat per a, diguem, lluitar en contra de la nostra demanda. A més que la Generalitat, en el conveni ells no han intervingut, però diguem-ne que el president ha volgut posar-se com jo soc defensor de l'agricultura i tal, així, i dir, no, jo utilitzaré la Generalitat per a defensar aquest conveni que ell no ha firmat, tampoc, perquè ell allí no pinta res. Però, a banda, ens han fet una publicitat gratuïta magnífica. És a dir, que en comptes de posar els recursos públics al servei de la sostenibilitat, es posen al servei de la sobreexplotació. El preu de l'aigua que s'hi trasbassa és preu polític, no cobreix les despeses del que és el trasbassament. I això va en contra de la normativa europea, però és una condició que se posava en el Vinalopó. A més, s'estan construint en Llaurí, en l'Aneda de Ranes i en Moixent, centrals solars ocupant terres de cultiu de primera qualitat per alimentar les bombes que han d'impulsar tota aquesta aigua cap al Vinalopó. És a dir, que les centrals elèctriques no se posen allà, sinó que se posen aquí, damunt, o sigui, en terres molt més. I aquestes plantes, a més, se paguen en diners públics, no les paguen els que van a rebre l'aigua, si no, no els eixiria a compte. D'on ha d'eixir tota aquesta aigua, diguem-ne? D'on ix? Perquè, clar, dius, ostres, si això és un dèficit, si això és... No hi ha aigua, tanta aigua per trasbassar. Diuen, sí. El primer lloc d'on ix aquesta aigua és que estan fixats uns cabals ecològics. Els cabals ecològics són els mínims que ha de tindre un riu. Uns cabals ecològics irrisoris. En Cullera, el cabal ecològic que es correspon és de 1,25 metres cúbics per segon. Per fer-nos una idea, la sèquia real ne porta el triple. O més, quan va plena, molt més. Això representa un 0,625% de l'aigua que portaria el riu en el seu règim natural. És a dir, es deixa el riu pràcticament sense aigua. Recordeu el que dèiem sobre que els rius han de desembocar en la mar, etc. Ni cas. Al revés.
En els últims 4 quilòmetres del riu, des de la sud de la Marquesa, que és on s'agarra l'aigua cap al Vinalopó, l'aigua dolça és una capa fineta, que com que l'aigua dolça pesa menys que la salada, està per damunt. Però baix se pesquen sèpies. Riu amunt. És aigua salada que entra. El perill que hi ha d'intrusió de la falca salina per als ecosistemes tot és enorme. Però, clar, si se dona un cabal ecològic més gran, potser no se podrà trasbassar tota aquesta aigua que se vol trasbassar. Una altra cosa és que, en comptes de millorar la depuració, promoure l'agricultura ecològica, augmentar els cabals ecològics, es prioritzen inversions per a continuar la sobreexplotació. I un dels motius és que si els rius no tenen aigua, no poden... Es pot millorar la depuració, es pot millorar, però si el riu no té aigua, és impossible que tingui un bon estat ecològic, ni el riu ni tots els seus ecosistemes associats. Això que veieu de roig és un informe de la mateixa Confederació que ens diu quines masses d'aigua superficial no tenen un bon estat ecològic en la demarcació del Xúquer. Com veieu, pràcticament totes. Totes, no? Això és així. En el Xúquer només el tros que passa pel Caroig i tot això és l'únic tros que té un poquet de bon estat. Tota la resta, ni per la Manxa, ni per la Ribera, i tota la resta, tot, seguint la normativa europea, la directiva Mar de l'Aigua, no tenen un bon estat ecològic. L'altre gran tòtem és el de que, com vau veure en els regants de la Manxa, el que deia, no, és que a la Ribera no estan fent les obres d'estalvi, no estan estalviant aigua. L'altre és que es modernitzen els regadius i així n'estalviem molta aigua. Es presenta com la gran solució. S'estalvia aigua a nivell de parcel·la, però a nivell general no s'està estalviant aigua, al revés. Continua la sobreexplotació. Per què? Perquè el fet de posar modernització dels regadius serveix com a excusa per estendre els regadius en altres llocs. Diu, no, ara en tenim aigua. Doncs, escolta, aquesta aigua ha de servir per alguna cosa. En comptes de destinar aquesta aigua a l'Albufera, al riu, als aqüífers, etc., no, es destina a més explotació, a continuar la sobreexplotació. Això és una paradoxa, un nom que me'n recordo molt bé, que és que quan un recurs es pot fer més eficient, acaba sobreexplotant-se. Per què? Perquè diuen, no, n'hi ha, podem estalviar, podem gastar-ne més. Tu estalvies per millorar la situació ecològica, per l'Albufera, per augmentar les reserves, perquè ara el canvi climàtic segurament ens farà falta. No. Es fa una política a res. A més, es perd bona part de la infiltració dels aqüífers. Quan es rega manta, si diu, això és un desperdici, això està molt endarrerit, però no, perquè tota aquesta reg a manta que s'ha fet durant molt de temps és el que ha convertit en aigua dolça l'Albufera, que era un llac salmallós, era un llac salabrós. Es perd la infiltració en els aqüífers, es perden els retorns del reg a rius i zones humides, es perden milers i milers de punts d'aigua que repartits per tot el territori que servien per al manteniment de la fauna i la biodiversitat. És a dir, que aquest estalvi en realitat no és un estalvi a nivell global, perquè el riu continua tenint dèficit i no s'està millorant ni la situació de l'Albufera, ni la situació del riu, ni cap dels ecosistemes associats. Així vaig explicar-vos perquè crec que així teniu interès en saber un poquet més sobre el tema de la modernització dels regadius, perquè va arribar així, d'ací poquet. Aleshores vaig explicar-vos un poquet més. El 2001 es va fer un conveni entre els usuaris, la USUG, la Unió Sindical d'Usuaris del Xúquer, i el Ministeri. Així tenien els usuaris eren propietaris de la presa d'Alarcón. Aleshores, se cedeix la gestió de la presa d'Alarcón i se cedeix també part de l'assignació que tenia d'aigua la Sèquia Reial, va perdre 100 hectòmetres cúbics,
a canvi de portar a cada parcel·la aigua en tuberia per a poder regar a degoteig. Aleshores va firmar un conveni amb unes garanties que després això ha anat als tribunals perquè deien que era en Alarcón i haver tanta aigua, però després deien no, bueno, entre Alarcón, Contreras, el Naranjero, en fi, no m'entrar així perquè és molt llarg, però sempre ha sigut font de litigis. La Séquia Real, que té unes 20.500 hectàrees de regadiu, s'ha dividit en 45 sectors. El Val és el sector 44. Els projectes, les licitacions i les declaracions d'impacte ambiental, això és molt important, es fan per lots. Normalment un lot són 2, 3, a vegades 4 sectors. És a dir, no hi ha una avaluació d'impacte ambiental de tota la transformació, que és el que realment té impacte. Perquè això, aquí estem al voltant de l'Albufera ja. S'ha començat des de baix, des de la part de la Ribera, però ara estem ja... Totes aquestes aigües que s'infiltren, tota aquesta aigua no arriba i arribarà encara menys a l'Albufera. Aleshores, aquí, com veieu, diu sectors en funcionament, sectors SEIASA. SEIASA és una empresa pública que es dedica a la transformació, és una empresa del Ministeri. AGE, que vol dir Administració General de l'Estat, i GVA. Això encara no està... O sigui, està planificat que es farà, però crec que nosaltres hem buscat i encara no hem vist que estigui fet el projecte. La transformació representa estalvis de gestió de regadiu, però quan més gran és la finca, més estalvi representa. És a dir, això afavoreix... És més còmode, perquè tu ara des de casa, amb el mòbil, pues hi rega, no rega, saps? No has d'anar al camp, que te toca el torn a les 4 de la matinada, això és... Però quan més gran és l'explotació, més estalvi representa, sobretot en mà d'obra. Hi ha un cabal, en l'edificació hi ha un cabal de disseny màxim que és d'un metre cúbic per fanecar cada hora. Bé, això més o menys els que saben d'agricultura veuen que sí, és una cosa que està bé. A més, no necessita motor perquè això agarra l'aigua des de tous, des de dalt, i cau per gravetat. No s'ha de bombejar, excepte en alguns trossets. El rec pot ser manual, o sigui, tu pots anar allí i posar, o pot ser automàtic. Segons el cultiu, es preveuen diferents tipus de programacions de rec que s'anomenen torns. Jo puc fer torn de caqui d'hivern, torn de taronja d'estiu, torn o de hortalisses, que això és a demanda. Tu pots canviar del torn per una aplicació mòbil, o pots anar al jurat de rec, etc. L'aigua es reparteix per capçals. En cada sector n'hi ha un o més capçals. En els capçals és on estan els sistemes de control i on se tira l'adob a l'aigua. De manera que el que fa agricultura no ecològica s'estalvia la feina de portar els sacs, escampar el guano i tot això. Això ja va amb l'aigua. El preu de l'aigua havia de ser una tercera part del cost i 2/3 parts és el preu de l'adob. De totes maneres, és barat. O sigui, és entre 5 i 7 cèntims el metre cúbic d'aigua. Comptant que l'adob ve a ser un 80 ve a eixir a uns 80-100 euros per fanecar i any. Quan més gran és la finca, més estalvi és. Molt més. Si tu tens un campet, t'estalvies 200 euros, però si tu tens 600 fanecades, l'estalvi és molt més gran. A banda, cada agricultor, cada parcel·la ha de pagar-se els tubs i ha de pagar sequiatge general i sequiatge particular per a mantenir les sèquies antigues, per si plou molt, servisquen per a desaiguar. Això es continua pagant. Però no se poden gastar? Sí que se poden gastar, però no tenen aigua, no arriba aigua, no tenen assignació. No es compten ni els costos ambientals i s'han presentat moltes dificultats per a dur a terme l'agricultura ecològica en els llocs on s'ha fet la transformació en regadiu. Tot i que en el paper es diu sovint que l'aigua estalviada anirà pels ecosistemes, ho diuen, els papers ho diuen, però després
legalment no està executat. Sí que sabem que la Séquia Real, que té una concessió de 215 hectòmetres cúbics, 14,51 hectòmetres són per a l'Albufera, els dona la Séquia perquè la Séquia Real els envia a l'Albufera. Les necessitats de l'Albufera són com a mínim de 200, és a dir, això sí, és una aportació, però no cobreix les necessitats de l'Albufera. Actualment hi ha unes 1.000 fanecaes de cultiu ecològic que se reguen de la Séquia Real. Fins ara, el que ha passat en els sectors més antics és que qui necessita aigua neta, que no tingui adob, s'ha de pagar ell la seva tuberia des del capçal al seu camp. És a dir, ells el que fan és que tu te porten l'aigua, perquè el conveni de l'Arcon diu cadascú li portaran l'aigua a la seva parcel·la. Però què passa? Que te porten l'aigua en adob. Si tu no vols adob, com que això és, diguem-ne, s'entén per a Séquia que això és un benefici general, els posen l'aigua allí, la mesclen en el capçal i te la porten. Això és què passa? Molts agricultors que volen fer agricultura ecològica s'han hagut de pagar de la seva butxaca agarrar l'aigua del capçal i portar-la fins a la seva parcel·la. Hi ha hagut moltes protestes, hi ha hagut molta pressió. I aleshores estan, diguem-ne, modificant a poc això, de manera que se puga agarrar aigua no només del capçal, sinó de les ventoses que hi ha en el regadiu. N'hi ha llocs que estan un poc més elevats i allí se posa com una ventosa per a que les bombolles d'aire tot isquen i no obstruïsquen la tuberia. Que se puguen agarrar aigua d'allí, que potser si està més proper del camp. O s'estan ja deixant en el caixer per on passen els tubs, se deixa un espai per a passar els tubs d'aigua sense adob. Això haureu d'estar vosaltres. Una altra solució era que un dia a la setmana anaven a regar sense tirar adob. I aleshores tu, si vols fer agricultura ecològica, te fas una bassa, te la guardes i vas regant després, entre setmana. Això és una solució. Però això t'ho has de pagar tu, i no t'ho van a pagar. És a dir, vosaltres, així, si esteu interessats en el tema, haureu d'estar atents a quan se faci el projecte de transformació, que escriurà en paper, a la declaració d'impacte ambiental, etc., i dir, no. Així s'ha de poder garantir que qui vulgui aigua neta la tinga. Perquè si no, resulta que és més car. O sigui, espera, a qui ho fa bé se'l castiga i a qui ho fa malament se'l premia. Aigua neta, però a goteig. Sí, a goteig. Però que és que volies sembrar alfalfa als primars o tindre gallins. Sí. O sigui, tu pots tindre verdura, però has de tindre de goteig. O sigui, a tu t'arribarà l'aigua entubada. A veure, la Séquia té tot un sistema per a detectar si n'hi ha fugues, si n'hi ha obstruccions dels filtres, tot això. O sigui, això naturalment ho tenen perquè els interessa tindre-ho. Imagina que és un camp d'alfalfa, de blat. Això, clar, el que hauries de fer seria emmagatzemar-te l'aigua, perquè això té un metre cúbic, el disseny que té, és emmagatzemar-te l'aigua i tu després repartir-la. Has de pagar la bomba per a la pressió i el sistema d'expressió... Exactament. O sigui, què passa? Que això està pensat en l'agricultura de taronja i tal. Aleshores, jo ara crec que el que és el projecte d'ací i la declaració del pacte ambiental d'ací encara no ha eixit, però les persones que estigueu interessades, que tingueu camps, aneu a la Séquia Real i us dieu com està això. Està prou avançat ja. És a dir, ara el que heu de demanar és que vos donen el projecte. Us el donen. Perquè això girà... Nosaltres tinguem un requeriment, perquè com van expropiar una part del camp, perquè això també per ells passa la tuberia, i de fet després nosaltres anàvem amb el secretari d'ací del Val, que venia de la Secretaria del Xúquer, no de la Secretaria del Xúquer, a preguntar diversos dubtes. Uno d'ells era que anàvem directament al camp, amb un tècnic, a parlar, perquè no ens havien dit més que el requeriment d'Iquim Valor. S'ho fa mai. I l'home manga llargues de no puc ara, que si no s'han quedat.
I el home ens deia, el secretari que es reunia, ens deia coses com que al ser de gotes hi ha cultius que no es podran fer, és a dir, que modificaran el paisatge agrícola i obligaran a fer un tipus de cultiu que no m'ho garantien ni l'aigua neta, és a dir, que justament en aquesta instal·lació fotogràfica del nostre camp va haver unes eixides de punts d'aigua, però que no ens garantien nosaltres, perquè nosaltres som nosaltres del voltant que fem l'agricultura ecològica en aquest cas, i que per això que hi ha un dia a la setmana que se pot demanar que passi el silenciador, que és el que deia Nando, la tuberia que tenen els residus, nosaltres no podem utilitzar aquesta aigua. És a dir, es vinga a dir un poquet d'això. Ara el que jo va dir que jo no fem a vegades, però és que no era un nom que va afirmar, algú que ficar-li cara, que ens ficar-li cara a qui se suposa que ens està dient que firmem allí per a que ens diga en situ del camp què és el que volen a nivell primer d'expropiació i de com fer i després què és el que volen fer amb el recaptatge i l'impacte en el que nosaltres per al tipus de model d'agricultura que fem, que no té que veure amb el que estan proposant. Exacte. Aleshores, vull dir, sí, passa. Ara mateix són imprescindibles organitzacions que actuen localment i que pensen globalment. És a dir, així vosaltres el que heu de fer és organitzar-vos. Ajuntar-vos amb altra gent que tingui el mateix problema dels pobles del voltant i fer soroll, protestar, així a la premsa, etc. Perquè, clar, no pot ser que per un costat s'estiga fent molta propaganda de compra aliments ecològics i tal, i després, per l'altre costat, se li estan posant uns problemes insalvables a les persones que han de fer això, a banda de tota la transformació. Exactament. És un cas molt clar de que els problemes del sucre a l'Albufera que tenen a veure amb els problemes globals i el que s'està fent d'aquesta transformació, aquesta sobreexplotació dels recursos, és una cosa que és un problema global i que cada volta més persones veuen que és insostenible. I això és la nostra força, que cada volta s'està posant més en evidència que és insostenible. I per tant nosaltres el que hem de fer és impulsar aquest canvi. Nosaltres no som especialistes en el regat de goteres ni res d'això, la informació que tenim és esta, però sí que està clar que l'única manera que n'hi ha és enfrontar-ho, donar-ho a conèixer, protestar, en fi, perquè si no, ells te passen per damunt. En aquest sentit, realment este és un problema que té un tema en comú en molts altres problemes i és que el sistema de governança que tenim no va. Per què? Perquè un sistema que permetís que això passi no va, simplement. Entonces, nosaltres així, quan vinguem a Barrancar, se ho veiem per davant, així no vinguem ni policia, ni vinguem bomberos, ni vinguem ningú, absolutament ningú. Quan ja s'havien salvat les nostres vides, nosaltres, s'havien salvat les nostres vides, entonces aparegueren de la UME, la Generalitat d'Espanya, i encara el sol casi, a rentar-ho tot, no? I això va ser la realitat. Entonces, pues, algunes persones s'encansen d'això. Entonces, així hi ha un moviment, no sé si heu sentit parlar, dels comitès locals d'emergència. Sí, jo estic en el comitè local del CMSI. Vale, pues jo estic així en este. I ixe crec que és el model, que tu dius, d'organització que té que treballar, però l'origen del problema, que és canviar el sistema de governança. No canviar els polítics, sinó el sistema que se construeix, el model que se construeix en el polític. Perquè això és una barbaritat, no n'hi ha que estudiar molt. Diu, no som enginyers, cal ser enginyer, cal tindre una mica de cor, de connexió a la terra i mirar al món d'estos. Això és una barbaritat que no té nom. I el mazón este lo que tenía que hacer, una de dos, la autoridad de la igual ya no se puede tirar el igual si se pega, no, pero dividir, claro, menos sí que tenía que dividir y dejar de fer bobar en ese stripper, que l'únic que està fent és intentar assegurar el seu cul i per assegurar el seu cul està fotent tot aquestes coses, perquè això és una demanda de Vox, això no és Mazón que té cap història, això és una demanda del programa de Vox i ja està. Entonces ell, com vol mantindre el seu real, el jefe de la política no és polític. Tot això són conseqüències polítiques.
I el trist és que hi ha coses molt més importants en la política, que és la vida, que s'està jugant en ell. I no podem permetre. No, jo és que s'ha fet molt tard 4 reflexions en base a lo que tot... No, passa res. Això és una informació tècnica. Mira, ahí estem nosaltres. Ahí el pont de ferro és el pont de ferro del Fira. A veure, això és el tronc, el que ha explicat Isidre, és el tronc de l'associació, no? I si querem començar, estàvem parlant abans, el que era la coordinadora del riu Xúquer, que va vindre al canal de Navarrés perquè s'enteraren del pla hidrològic que diuen quan estava José María Aznar i tal, que ens tenien a tots enganyats, que eren 2 projectes, un emportar-se el riu des del massís de Carós, evidentment punxant l'aqüífer de la Plana, que és la nostra olla de reserva en la ribera, i després, al cap de 2 o 3 anys, s'enteraren, abans que els catalans, que ells no sabien res, s'enteraren que l'Ebre se'n venia cap així. L'Ebre té, com ha explicat ell, molta més conductivitat, perquè passa per zones industrials, polígonos i tal, i és aigua de pitjor qualitat. Ells s'emportaven l'aigua de Boca cap allà i ens emportaven a les... Ells havien fet ahir un arreglo impressionant, no? I això és el tronc central. Jo no vaig incidir en això perquè Isidre ho va explicar bé i això és la nostra, diguem, lluita troncal. El que passa és que nosaltres som una associació mediambiental i no som tècnics de comptar hectòmetres i metres cúbics per segon perquè ja tenim més tècnics que us compten. Aleshores, nosaltres dediquem un poc a la divulgació, estem en política, estem d'activistes, ara estem en el rotllo de Palestina. Per què? Perquè som una associació cívica, som activistes i anem a l'actualitat. Aleshores, la reflexió, no me vaig estendre molt, 4 reflexions que jo volia fer és en base a l'actualitat, que no ve de demandes de l'extrema dreta. Això ve perquè estem fent les coses molt mal des de fa molt de temps, no? Perquè si te fixes en la pluviometria, no vaig a donar moltes dades, la pluviometria canvia a partir dels anys 80. Fa una curva, que la pluviometria fa una curva espectacular. Ja en els anys 80 anava avisant ja del canvi climàtic. El canvi climàtic l'únic que fa és accelerar el que estem fent mal. L'aigua és algo que ens fa, tot el que està passant ara, les inundacions, les pandèmies, etc., és algo troncal en la nostra vida. L'aigua, en relació a nosaltres, és la vida. Sense l'aigua, sense la nostra relació en l'aigua, no sabem què és el que tenim que fer. Tot el que està passant ara ens té que replantejar tot el que nosaltres estem fent en distints camps, per això nosaltres som multidisciplinars, ens té que replantejar què significa tindre dèficit i tindre excés. L'equilibri, sentir de l'equilibri, per exemple, el sentir de l'equilibri seria nosaltres mateixos. Nosaltres ja tenim una cultura sanitària i sabem quanta aigua tenim que beure tots els dies. Tot el món llits. Doncs tu necessites 1 litre, 2 litres, 3 litres. El més gran necessitarà més litres d'aigua. Ara diuen que la llet hidrata més que l'aigua, però la llet també és aigua, no? Per tant, partint d'un equilibri individual de les necessitats que tenim nosaltres per a cobrir les nostres necessitats biològiques i les nostres necessitats mentals i intel·lectuals, pensem en un ecosistema. L'ecosistema del Xúquer és un ecosistema. Vosaltres formeu part de l'ecosistema. No naturalment, però sí culturalment, perquè regueu de la séquia real, que és una infraestructura cultural, feta per al coneixement humà. És a dir, la natura va a la seva, la natura li dona exactament igual el que nosaltres pensem i el que nosaltres fem. No té ningú sentiment que nosaltres sapiem. Nosaltres en el seu moment vinguérem així, o hi havia gent així, i ens mesclarem, entonces començarem a fer regadius, començarem a fer criteris d'explotació. Bé, fins ara tot bé. No tenim una cultura sanitària en el sentit que el tenim ara, perquè els països latinos, per exemple, que tenim el Pedro Arrojo fent que és
el company nostre, company i gurú nostre, que és el redactor de la de Nacions Unides i tal, de la Fundació Nova Cultura de l'Auia i tal, tenim en Latinoamèrica gent que fa com nosaltres no fa molt, tirant tots els fems al riu. I el mar ja se ho emportarà. Clar, una empresa vale, però i dos, i tres, i quatre, nosaltres ja tenim unes societats industrials. Ja no són societats primàries. El PIB crec que és el 3%. Quan jo estudiava, jo no he d'estudiar mai, però quan anava a la facultat crec que era el 4,5%. Ara crec que estem en el 3 i a la marxa que anem, no ho sé. Però diguem que és desitjable tindre una economia també terciària, encara del turisme, que és una cosa que tindrem que encarar, perquè el turisme ens està afectant també al tema mediambiental, i també tenim la indústria, que la indústria també contamina. Tornem a la idea de l'equilibri. Les persones, nosaltres mengem coses en mal estat? No, perquè el nostre organisme no va. Nosaltres beguem aigua contaminada, a voltes al nostre pesar, sí. Si nosaltres tenim un dèficit d'alimentació, el nostre organisme va funcionar mal. Si l'ecosistema nosaltres el generem deficitari, tenim un dèficit d'aigua i tot això va endavant, nosaltres a l'ecosistema del xúquer tindrà molt menys aigua. Per tant, què és el primer que va afectar? Algú ha dit abans, la biodiversitat. Si baixa el criteri de biodiversitat, què va passar? Evidentment que van a disminuir les espècies. Les espècies animals disminueixen. Anem a lo que ens ha passat no fa molt de temps. Perquè com tenim danes i tenim inundacions, no se'n recordem de que no fa 5 anys tenim una pandèmia. La pandèmia, segons alguns experts, en part està produïda al nosaltres reduir el món animal per reduir la biodiversitat. I aquest món animal és la nostra defensa respecte als virus. Els virus ni se creen ni se destruyen, se transformen. Els virus van buscant un ésser animal, un ésser viu. Si no tenim la frontera de la fauna i flora que fixa aquests virus, els virus van automàticament a nosaltres. No tenim defensa davant de les infeccions. Per tant, un dèficit d'aigua en un ecosistema com el xúquer incrementa problemes de salut. No diguem ja les grans ciutats, però no vaig a parlar dels problemes cardiovasculars. Però nosaltres, què hem tingut? Pandèmies de mosquits, pandèmies de la mosca negra. A ningú li ha picat una mosca negra? A ningú li ha picat un mosquit? Afortunadament, tenim una tecnologia, passem l'avionet i anem tirant. Este any jo ho he notat, que han picat menys. Han picat, però han picat menys. Però jo me recordo fa 3 anys que l'Hospital d'Alzira estava ple de gent en picades. Per tant, una baixada de biodiversitat significa una pèrdua del món animal i, per tant, una baixa defensa de nosaltres respecte al medi natural. Per tant, és una qüestió de salut. Podem parlar d'al·lèrgies, etcètera. Ahí n'hi ha tot un món. Per resumir, si tenim un excés, què ha passat? Què vos ha passat ara? Tenim un excés, tenim inundació. Què hem fet durant dècades? Construir on no ens tocava construir, però no en el Val, en tots els puestos. En Alzira. No passa res, no. S'emporten el riu, deixeu que el riu se l'emporten, no passa res, cal que no passa res. I quan ve el canvi climàtic, perquè el canvi climàtic existeix, no com aquells que diuen no, ha fet calor tota la vida. Els collons, ha fet calor tota la vida. Jo visc al camp i mai m'ha comprat un aire. Ara tinc 2 aires condicionats. I te'n vas dir, anem a la mar a refrescar-nos. A la mar a refrescar-se, però si la mar està a 30 graus, si no bufa l'aire... Per tant, estem en un canvi constant. Si tenim un excés i el canvi climàtic està propiciant que l'excés siga per loteria,
perquè nosaltres en Alzira, que sempre que n'hi ha problemes d'àvia, nosaltres tenim una inundació i estem flipant que nosaltres estem sequets. Li ha tocat al Xemesí. Li ha tocat al Xemesí i el Xemesí està a 5 quilòmetres de nosaltres i nosaltres flipem perquè sempre venia una pluja, un no sé què, o ploga, si plou en la vall d'Albaida, si plou per l'estret o el que siga, ve a nosaltres. I aquest viatge nosaltres no s'havem enterat. Per tant, estem en un canvi climàtic i li pot tocar a qualsevol el que vos ha tocat a vosaltres. Jo abans no tinc mai por, jo agarro el cotxe, me dona igual que fas a tronar que no. Ara jo ja m'acollona. Ja, si puc, me quedo en casa i no agafo el cotxe. Per tant, tant per defecte com per excés, nosaltres tenim que refer-nos, replantejar-nos el nostre model de relació en l'àvia per a cara al futur. Perquè va afectar a l'economia. Si nosaltres tenim un excés de calor, l'economia no va ser la mateixa. Tenim que revisar els horaris, tenim que revisar els productes, tenim que revisar els nostres pressupostos. Jo m'he gastat una sèrie, igual que vosaltres, una sèrie de diners en aires acondicionats, cosa que abans en un palmito tenies prou, fa calor, te tires a la dutxa, te tires a la bassa i deixes a poqueta nit a refrescar i ja està, que és el que passava abans. Ara no passa així. Ara quan ve l'estiu és supervivència, te tens que tancar i tens que sobreviure les zones de calor. Tot el que afecta als rius afecta la biodiversitat, afecta que anem a tindre una flora i fauna més disminuïda. No anem a tindre el factor, perquè encara en el camp, jo visc al camp, encara en estiu, encara tenim nosaltres 2 graus menys que en la platja, sobretot quan se recalfa l'àvia. Per tant, en la mida que nosaltres defensem el nostre territori en base al criteri nou de la nostra relació en l'àvia per excés o per defecte, tenim que fer les coses. Tenim, així en el Val, teniu que reclamar una altra classe d'urbanisme. El que diu el Val, diu Catarroja, diu l'Horta Sud, perquè viure al costat del barranc té els seus perills. Jo he patit 2 riuades, una pantana i una riuada. Pensé que una barranca és pitjor que una riuada, perquè el riu el veus vindre. El riu, més o menys, el veus vindre. Però el barranc no, vosaltres no s'imagineu que venia, no sé, però ni de conya. I nosaltres tampoc. O sigui que la nostra relació en el nostre territori té que canviar. I és la reflexió que jo volia fer, perquè afecta la nostra salut. Nosaltres som medi ambient. Si la nostra biodiversitat que ens rodeja decau el nostre sistema immunològic i som més vulnerables. Per tant, és una qüestió de salut, és una qüestió d'economia i és una qüestió de supervivència. I que ja si no se fa molt tard, això és una reflexió central que nosaltres també, a banda d'esta acció jurídica, perquè ja arriba un moment que ja, igual que ens fem abans anarem a Sueca i el poble va respondre i van treure 2 vegades 15.000 persones al carrer d'esquerres i dretes, que ja està bé, que s'emporten el riu i així que passa. Nosaltres també té que haver una revolució. Jo m'he xuplat quasi totes les conferències que he pogut de gent important d'ací del país, de València, arquitectes i tal, de tot això que ha passat així, en l'Horta Sud. He anat a València, m'ha molestat i tot el món coincideix en una cosa: no poden reconstruir igual, no poden fer el mateix, perquè diuen, no, és que el període de retorn és de 500 anys. Però si l'any passat vaig tindre d'Anna i enguany els collons, perdó de la paraula, teníem, i menys mal que ha plogut per la part de la costa, perquè si torna a ploure per dalt tornem a tindre el mateix problema. Per tant, ens tenim que... I tornarà. Per tant, i tornarà i no sabem quan. I no sabem quan. Per tant... Claro, i aleshores nosaltres som supervivents i nosaltres tenim que viure així. La gent que té diners pensa que en estiu se'n va a Cantàbria o al País Basc i tal, sempre i quan no li toque. Jo conec un amic, me'n vaig a Londres que s'hi fa molta calor i tenia allí 40 graus de temperatura i allí no tenien ni aire condicionat, no estan acostumbrats. És a dir, que el que li toque. Per tant, nosaltres que volem viure en el nostre país, el que tenim que fer és
replantejar-nos la nostra relació en l'aulla, que és la nostra relació en la diversitat i en la vida. Això és el missatge que nosaltres podem dir, perquè després si parles de temes de salut, no veas. Parles de temes econòmics, no veas. Parles de temes socials, que ara en això que estem en Europa, doncs a les 12 tanquen tots. Però si a les 12 és a l'hora que tu t'has que eixir de casa, com aquí que diu, o a les 10, el canvi d'horari. Jo soc partidari que ara quan vinga l'horari d'hivern, que se quede, perquè així se n'anirà el sol una hora abans. Però és que en juliol a les 10 encara és de dia, encara està calfant el sol. Aleshores, tenim que replantejar-nos el nostre futur des d'un altre punt de vista. Això és el que vull dir. Moltes gràcies.